L'exposició Prietas las filas, vida quotidiana i franquisme, que ara presenta el Museu Valencià de Tecnologia de la Diputació de València en les seues sales, aborda des de la perspectiva dels objectes de la vida quotidiana tot el sistema d'adoctrinament, de propaganda, de censura i de repressió que el sistema franquista va posar en marxa des de pràcticament l'inici de la Guerra Civil en 1936 fins a 1975, any en què va morir el dictador. Plasmar amb la col·lecció del Museu Valencià d'Etnologia, que d'alguna manera és l'alma mater en els museus a l'hora de conservar, difundir i recopilar la cultura material del territori valencià, així com altres institucions que han cedit fons, com l'Ajuntament de Quart de Poblet o la col·lecció Huguet, per tal d'abordar un tema des del punt de vista sociològic i antropològic, és a dir, com un règim totalitari i antidemocràtic invadia la vida de les persones en els àmbits públics i privats per tal d'adoctrinar i ensinistrar a generacions d'espanyols que visqueren la dictadura durant quasi 40 anys. El Jou i les fletxes, l'Àguila de Sant Joan, el lema Plus Ultra o, per exemple, l'afitxe del dictador Franco van estar presents pràcticament en documents, en tot tipus de documents oficials, en la propaganda, en la premsa diària, també en monedes, en setxells i en cartells. I tot això va fer possible que la majoria de la població en aquest país assumira i interioritzara tots els valors i la ideologia del règim de Franco. Un dels reptes d'aquest projecte museogràfic ha sigut abordar precisament com, des del punt de vista sociològic, els règims totalitaris fan ús de polítiques de repressió vers la ciutadania. En aquest cas, gràcies a l'Associació Científica Arqueoantro i a l'Associació de Familiars Víctimes de la Fossa 113 del Cementeri de Paterna, hem pogut presentar en sala restes reals que s'han exhumat en els processos de recuperació de les víctimes que varen ser afusellades al paredó de Paterna en la postguerra. Este proyecto ha sido todo un reto por la temática que aborda. Realmente hemos estudiado y nos hemos documentado mucho acerca de toda la gráfica del régimen. Se ve mucho en esta exposición el tema de los colores, que bueno, pues tanto el rojo, el amarillo, el azul están muy presentes en toda la cartelería de la época. La tipografía utilizada es una tipografía actual, pero basada en una tipografía de la época. El disseny de l'espai té la intenció de, per un costat, pues, plasmar els distints pilars del règim, com la política, la religió, la repressió, i veure pues, com això pues, influïa d'una manera molt forta en la vida quotidiana de tots els ciutadans.